amistosa fan de les monedes de poc valor adquisitiu. Soc conscient que segurament estiguis mirant aquest vídeo amb un sol més gran que l'ego de Pilar Rahola, però deixa'm generar una bona ambientació narrativa. Bona nit i sigueu benvingudes a una nova secció que ens portarà als racons més obscurs del cinema. Una sèrie de vídeos on analitzarem les ombres de les figures més rellevants del sector. Uns documents audiovisuals que ens mostraran les pel·lícules més opaques de les estrelles més brillants. Soc l'Adri de Te'n Fem 5 cèntims i us convido a veure les cintes que ens permetran posar foscor a la llum. 16 d'agost de 1954. Kapuskasing, Canadà. Un capvespre gèlid en aquesta petita ciutat de no més de 8.000 habitants. Tu, ja m'he ratllat aquest estil, no em paguen suficient per això. O espera, és que directament no em paguen. Sigui com sigui, crec que tothom coneix o li sona lleugerament el nom de James Cameron, una de les més prestigioses figures del cinema actual, director de grans pel·lícules com Terminator 1 i 2, Titanic i Avatar, i director de pel·lícules no tan grans com Avatar, El sentit de la repetició. Però, tot i que el vídeo podia tractar de la segona part dels barrufets gigamamats, en aquest cas viatjarem més enrere en el temps. Concretament, anirem als inicis d'en Cameron en aquest fascinant món. I per això és important entendre on ens trobem. Any 1975. Surt a la llum la gran pel·lícula de Steven Spielberg, Tauró, convertint-se en un èxit global i generant una nova tendència: animals aquàtics assassins. Any 1977. Apareix la primera peça de l'univers de la Guerra de les Galàxies. En Cameron, que ja estava fascinat pel món audiovisual, s'acaba d'enamorar i comença a crear diferents projectes. Any 1978. Seguint el fil d'aquesta moda, s'estrena el film Piranyes, produït per Roger Corman. Evidentment no és tan exitosa com l'obra de l'Spielberg, però amb un pressupost inferior al $1.000.000 s'aconsegueix generar-ne més de 16. 4. Cameron treballa per Roger Corman com a artista d'efectes especials, fent una bona feina i proposant solucions enginyoses. 5. I el motiu principal pel qual estem aquí. Comença la producció de Piranya 2, Els vampirs del mar, la primera pel·lícula dirigida per James Cameron. Així és, la primera pel·lícula dirigida per l'amic Jaume i la seva decepció més gran. Arriben fins i tot a renegar d'aquest film i no acceptar-lo com a seu. I en part té raó. Més enllà d'un guió escrit pel becari alcoholitzat de la persona que s'encarrega d'escriure els titulars al 324, que ho comentarem seguidament, la producció va ser un desastre de principi a fi. El productor italià Ovidio Sonitis va decidir marcar-se un cosplay del govern de Catalunya fent malament tot el que podia fer malament. Inversions lamentables en la creació i els efectes especials de les pròpies piranyes, que recordem que és l'atractiu de la peli, liades vàries amb les localitzacions i la meteorologia, suposo que això és culpa d'en Tomàs Molina, va fer fora el mateix Cameron a les 3 setmanes d'iniciar el rodatge per posar-se ell mateix a dirigir, va portar tota la gang italiana que no parlava anglès com a equip tècnic per impedir que el bo d'en Jaume veiés cap imatge durant el procés d'edició, i després de tot això no va esborrar el seu nom dels crèdits del film perquè es veu que contractualment no podien. Jaja, ma que cosa que bella! I nosaltres pensem que els enemics sempre eren els francesos. Tanmateix, i seguint els consells de les tasses de Mr. Wonderful, no tot va ser negatiu. Aquesta pel·lícula va servir a en Cameron per aprendre molt sobre el món del cinema i per desenvolupar les seves habilitats com a director, agafant i perfeccionant algunes idees per a les seves futures obres, com l'ús del submarinisme, els monstres marins o els experiments genètics. Però per experiment el guió final del film. De què va Piranya els vampirs del mar? I intentaré ser breu. Si a la pel·li anterior ja s'havien atrevit a canviar les característiques biològiques d'aquests peixos fent que puguin estar tant en aigua dolça com a salada, en aquesta cinta no es quedarien de braços creuats. I quin és el recurs que justificaria els temors envers aquests animals? Doncs evidentment posar-li ales. Sí, has escoltat bé. Benvingudes i benvinguts a les piranyes voladores assassines. Aquesta és la història de l'Anne Kimbrough, una instructora de busseig que treballa en un resort molt estiuenc, mentre compagina la seva vida amb un fill adolescent i un exmarit mosso d'esquadra. I per si casar-se i separar-se d'un policia no era prou tràgic, un dels seus alumnes apareix mort tot cobert per ferides molt misterioses. Spoiler, han estat les piranyes. El tema és que, com tota pel·li que es valgui, no deixen que la nostra protagonista pugui investigar tranquil·la. Així doncs, decideix anar pel seu compte amb l'ajuda d'un turista simpàtic i atractiu anomenat Tyler, que sorprenentment i no per res
casualitat, és un bioquímic expert en genètica. Aquest bon home ens confirma la hipòtesi plantejada pel propi títol de la pel·lícula i ens explica que les piranyes són resultat d'un experiment militar. Ara ja sabem on van les inversions en defensa. Els nostres protagonistes, fent gala que són els protagonistes, decideixen buscar el niu d'aquests animals mutats per tal de destruir-lo i evitar una possible massacre. Però, òbviament no serà tan senzill, ja que es troben amb molts obstacles pel camí. Les pròpies piranyes que els ataquen sense pietat, el gerent de l'hotel que no vol cancel·lar la festa anual de la fregida de peixos a la platja i el mateix Steve, que no els creu i els intenta impedir que segueixin endavant. Són gelos, això, Esteve, o és només que ets imbècil? Evidentment, i com no podia ser d'altra manera, la pel·lícula acaba amb una escena apocalíptica, on les piranyes ens demostren tot el poder tecnològic i creatiu que va aconseguir el productor italiani amb una bona escabeixina. Els protagonistes protagonistegen una mica més escapant de tot el caos, i el film acaba amb un pla del mar tranquil, on s'escolten els crits dels supervivents i els crits d'en James Cameron cagant-se en tot. Jo amb els meus 76 anys, escolti'm, jo deia, si no surt l'alcalde, que us bombin a tots. Piranyes, vampirs del mar és una pel·lícula tan absurda com divertida, si s'accepta el seu to desenfadat i les seves limitacions tècniques. Les actuacions són forçades, els efectes especials són cutres, el guió és ridícul i les escenes d'acció són previsibles. És una pel·lícula per gaudir sense prejudicis ni pretensions, ideal per veure amb uns amics i unes cervesetes. Bé, unes quantes moltes cerveses. És una obra menor de la filmografia de James Cameron, però també és part de la seva història com a cineasta. Un atac en el seu expedient o l'empenta que necessitava per fer les coses que sempre havia desitjat. No sé, no sóc científic. Bé, tècnicament sí, però aquesta és una altra història. Espero, desitjo, anhelo, ansio i espero que us hagi agradat aquesta nova secció. Hi haurà més capítols? Això depèn de vosaltres. I ja sabeu que si voleu més vídeos podeu donar-li m'agrada, compartir-ho, seguint a les xarxes socials, que us comentaris que us agradaria que resumíssim, s'intentarà fer el que es pot, però no sabem si podrà fer tot el que s'intenta. Moltes gràcies, fins la propera. Xau. Sota l'aigua hi viuen taurons, hi viuen sirenes, meduses i pops. Sota l'aigua hi trobem tresors, vaixells pirates